Han començat els treballs per millorar els entorns de diferents escoles de Figueres. Són dos dels 8 camins escolars segurs que s'executaran fins a finals d'any. Els primers són els accessos als instituts Narcís Monturiol i La Salle. Amb això complim amb l'objectiu d'anar construint a poc a poc una ciutat més ordenada, una ciutat més amable, una ciutat on s'hi pugui passejar, caminar, distreure't, però fer-ho tot també amb sostenibilitat. I sostenibilitat vol dir en bicicleta, vol dir caminant, passejant. Millora les escoles, millora la ciutat, però millora una cosa que és la quotidianitat de la ciutat, no? Aquest govern inverteix en que la ciutat sigui més amable, més agradable i millor en molts aspectes. Evidentment que hi ha grans projectes, però el projecte del dia a dia doncs, és el que ens està moguent i el que s'està notant cada dia al carrer. La inversió total s'apropa als 600.000 euros. En els propers mesos s'actuarà també a l'entorn de les escoles Cor de Maria, Pous i Pagès, Sant Pau, Joaquim Cusí i Maria Àngels Anglada.